a la lectura d'aquesta setmana ha sigut clara. Ens queden 9 finals per acabar el que és la lliga regular i passar a la segona fase, i cada partit és una final i no la podem deixar escapar, i ens l'hem de prendre així, i més aquí a casa. Hem de ser conscients de que sempre dèiem de que la nostra força era el Vilar, la nostra força era el Vilar, que havíem de ser forts al Vilar, però si realment no competim al nostre nivell, per molt que juguem al Vilar o juguem fora, ens costarà. Per tant, una mica l'objectiu d'aquesta setmana és recuperar una mica l'essència, recuperar una mica el nostre futbol, recuperar sobretot el futbol d'atac i intentar buscar la porteria contrària, perquè sabem, com t'he dit abans, que són 9 finals i hem d'anar a guanyar-les, i si no marques és impossible guanyar. Per tant, no podem negociar amb aquest aspecte, i és el que intentarem. Sí, som conscients que els partits que ens venen ara, tant Castelldefels a casa, com Igualada fora, com Sant Cristòbal a casa, com Sant Feliu a fora, potser són partits contra equips potser més semblants a la nostra lliga que no pas Terrassa, i Europa, i Pobla, i Vilafranca, i els equips, i Manresa, i els equips que estan a la zona més alta, o que estaran, crec, com la Pobla. Però no ens n'oblidem que la primera volta contra aquests quatre equips vam sumar un punt i va ser un 0-0 al camp del Sant Cristòbal. Per tant, sabem que són quatre partits importants per nosaltres, perquè si som capaços de sumar punts ara podem enganxar els últims 5 partits de la Lliga intentant sumar algun punt més que ens permeti arribar a la segona fase amb un número de punts bons per poder disputar la segona fase amb garanties, però ja no vull mirar més enllà. Ens centrem en Castelldefels, tu, que ara venen un bucle de 4 partits on crec que l'equip, si volem tindre aspiracions a la segona fase, hem de ser capaços de sumar punts, però també ho havíem de fer la primera volta i no ho vam fer. Per tant, amb el cap, amb els peus a terra, amb el cap fred, sent conscients de que, com t'he dit abans, cada partit a partir d'ara és una final, i per guanyar els partits has de fer més gols que el rival. Bueno, crec que és un equip que s'assembla molt a la primera volta, tot i les incorporacions que hagin pogut fer a última hora, com el mitja punta que han firmat ara d'un equip francès, com Sergi Moreno, que van incorporar abans de les vacances de Nadal, però crec que l'estructura de l'equip continuarà sent la mateixa. Coneixent el míster, crec que és un equip que vindrà, es posarà en una zona mitja, igual no ens vindrà a disputar la pilota dalt de tot, però sí esperarà que nosaltres tinguem alguna errada per contraatacant ràpid i fer transicions. És un aspecte que dominen molt bé del joc, les transicions. Quan estan defensant són capaços de plantar-se a la teva àrea amb 3 passes, i quan estan atacant i perden pilota són molt ràpids a l'hora de replegar perquè no els hi puguis generar tu perill. Per tant, m'espero un partit competit on crec que aquesta setmana ens agradaria, o pensem que no ens hem de centrar en el Castelldefels, que ens hem de centrar en nosaltres. Pues els tindrem en compte, evidentment han vingut ajudants i són jugadors que potser els falta aquell punt de ritme de competició, però estem tots segurs de que com més aviat juguin i agafin minuts, més aviat l'agafaran aquest ritme de competició, perquè me falta ritme, i jugo 10 minuts cada setmana és molt difícil. Sabem que ens queden 9 partits i que els necessitem a tono i amb ritme el més aviat possible, per tant l'opció de jugar diumenge els dos no està descartada, però bueno, també hi ha altres jugadors que tenen opcions de jugar diumenge.